Bé, doncs des de Ciutadans valorem aquesta vaga com una vaga que arriba tard i malament. Hi ha motius de sobres per fer aquesta vaga des de fa 3 anys. Sindicats d'altres països, per retallades igual o menors de les que hi ha hagut a Espanya, s'han pronunciat. Però aquí a Espanya el govern Zapatero i els sindicats han estat de la mà durant 3 anys i nosaltres pensem que aquesta vaga no es fa per reivindicar un canvi de polítiques econòmiques que s'hauria de canviar des de fa quasi 3 anys. No es fa per defensar els drets només dels treballadors, sinó des del nostre punt de vista els sindicats majoritaris, comissions i UGT fan aquesta vaga forçats per intentar visualitzar una confrontació controlada amb el govern. Per tant, entenem que els sindicats i el govern, i el senyor Zapatero i el senyor Blanco, estan pactant una vaga que va condicionada a més pels serveis mínims. I en aquest camp nosaltres volem deixar ben clar que a Catalunya, des de Ciutadans, demanem uns serveis mínims raonables, uns serveis mínims que garantitzin el dret a la vaga i el dret a treballar. I per garantir el dret a treballar és evident que a hora punta no val amb un 25% de serveis mínims, perquè a hora punta, evidentment, i especialment el transport públic, que és on creiem que s'ha de fer especial incís, necessitem més serveis. Per tant, des de Ciutadans creiem que el servei de transports públic, com a mínim, en hora punta, ha d'arribar al 50%. Creiem que els ciutadans que vulguin exercir el seu dret a treballar poden fer-ho, i els ciutadans que vulguin exercir el seu dret a vaga també ho han de fer. I també s'ha de garantir que es permeti que els ciutadans puguin exercir aquest dret a vaga dintre les empreses, que no hi hagi condicionaments ni cap mena de coacció per no exercir el dret a vaga. Per tant, volem una vaga neta, una vaga amb regles de joc clares i una vaga que no sigui o que no intenti segrestar els ciutadans ni al metro ni a l'autobús ni als ferrocarrils catalans, com vam veure fa poc. Volem una vaga neta, insisteixo, i aquesta vaga, fins i tot respectant que celebri, el que volem és garantir que la gent pugui quedar-se a casa, anar a treballar o anar a manifestar-se. I en aquest camp també volem fer una valoració d'aquesta vaga en clau catalana, perquè alguns membres del tripartit doncs, ara ens donen lliçons de per què i de qui és culpa la vaga o de qui és culpa la situació econòmica actual. El senyor Puigcercós instava a catalanitzar aquesta vaga i diu que junta les banderes sindicals hi haurà banderes estelades, com si això també fos un conflicte a Catalunya-Espanya, com pretenen els independentistes. Jo li recordo al senyor Puigcercós que Barcelona és la província d'Espanya que més llocs de treball ha destruït en els últims 2 anys. I li recordo al senyor Puigcercós que Catalunya és qui ha multiplicat per 2 les darreres dades de l'atur a la mitjana de la resta d'Espanya. Hem incrementat gairebé un 4% l'atur a les últimes dades publicades. I què vol dir tot això? Doncs que a Catalunya, malauradament, lamentablement, el govern tripartit també té part de responsabilitat en aquesta destrucció de llocs de treball. El tripartit, amb les seves polítiques identitàries per sobre de les polítiques socials, també té responsabilitat, perquè evidentment una Catalunya oberta a les empreses i als treballadors és més fàcil que pugui tenir més llocs de treball. Una Catalunya tancada, que el que pretén és tancar les portes de les empreses, no treballar a les empreses que han marxat de Catalunya, no obrir les portes als treballadors i funcionaris de la resta d'estat que vinguin a Catalunya, només fa que posar traves. No és la millor política, en qualsevol cas, perquè arribin les empreses a Catalunya, fer polítiques com la llei del cinema, que tancarà empreses a Catalunya, cines a Catalunya. No és la millor política la de les sancions lingüístiques als comerciants i a les empreses a Catalunya. Per tant, que reflexioni el senyor Puigcercós i recordi que és ell, com a membre del tripartit, són ells els que estan posant tanques i barreres perquè Catalunya tiri endavant. I per tant, lluny de que Catalunya tingui una situació de discriminació, com alguns pretenen fer en aquest camp de l'atur, Catalunya, lamentablement, amb el tripartit al capdavant aquests 7 últims anys, ha liderat, com els deia, la destrucció de llocs de treball en aquests últims anys. Per tant, el senyor Esquerra, el senyor Puigcercós, anirà a manifestar-se amb estelades o no contra les polítiques del seu govern. I Iniciativa anirà a manifestar-se contra les polítiques del seu govern. Perquè la retallada als funcionaris de Catalunya, la retallada de pensions, les polítiques impositives i tributàries que ha posat en marxa el tripartit són del tripartit. També són de Zapatero, però també són del tripartit. I serà curiós veure com Iniciativa i Esquerra van a manifestar-se, uns amb estelades i altres amb altres banderes, però en qualsevol cas contra el seu propi govern. Ja estem acostumats a que Iniciativa ho faci, perquè Iniciativa ja ho va fer amb la llei d'educació, però ara veiem que Esquerra s'assuma en plena campanya a sortir al carrer contra les seves pròpies polítiques. Per tant, aquesta hipocresia que manifesta Esquerra Republicana no és més que el nerviosisme davant d'una situació que volen i que tothom sap que el tripartit està i ha estat part responsable del que ha succeït. La prova és que els ciutadans estan valorant el tripartit cada cop pitjor i cada cop pitjor els partits que formen part del tripartit. I això és evident que forma part de la situació econòmica que pateix Catalunya en aquests últims dies. I per tant, per recordar finalment
la nostra posició. No creiem que faci falta ara mateix fer aquesta vaga s'havia fet abans. Sí creiem que hi ha dret a vaga i dret a treballar, i per tant demanem des de Ciutadans un increment dels serveis mínims de transport públic en les hores punta. Creiem que els ciutadans han de tenir la garantia que es pot anar a treballar, o que poden anar a manifestar-se, o que poden anar on vulgui el dia 29 de novembre. 29 de setembre, perdó. I canviant absolutament de terç, i des de Ciutadans, després d'aquesta setmana que hem tingut al Parlament de Catalunya amb el debat dels correbous i les festes de la Mercè aquest cap de setmana a Catalunya, amb les, possiblement les últimes, o les penúltimes, ja veurem, festes de la Mercè a la Monumental, volem posar de manifest la hipocresia, la doble vara de medir, i sobretot la política finalment que s'ha vist destapada, la política d'identitat que ha practicat Convergència i Unió, Esquerra Republicana i el PSC. Dir una cosa a Barcelona, una altra cosa a les Terres de l'Ebre, votar a favor de prohibir una cosa i a favor de blindar una altra, és una política de pura hipocresia política. I com que nosaltres no estem a favor ni de la hipocresia ni de les prohibicions, volem recordar que Ciutadans treballarà la següent legislatura, i ens comprometem a treballar, perquè restableixin totes les llibertats que el tripartit en aquests darrers 7 anys ha anat mermant a la ciutadania de Catalunya. És a dir, totes les polítiques d'imposició, de sanció, de falta de llibertat a base a cop de multa, a cop de sanció, a cop de prohibició, les volem aixecar. I no les volem aixecar perquè estiguem a favor o en contra d'una llengua o una altra, o dels toros o dels correbous, no, no. Les volem aixecar perquè els ciutadans siguin lliures i decideixin. I siguin ells qui trien amb quina llengua retornen el seu negoci, si siguin ells qui trien com volen veure les pel·lícules al cinema, que siguin ells qui trien, en aquest cas, si volen anar als correbous, si volen anar als toros, o si no volen anar, o si volen manifestar-se a la porta per dir-li a la gent que no hi vagi. Creiem en la llibertat, el nostre compromís és amb la llibertat, amb aquesta legislatura propera, i ens comprometem amb els ciutadans de Catalunya a defensar aquestes llibertats. Som madurs, adults i ciutadans. Com a persones lliures, volem que els ciutadans de Catalunya triïn, i cap imposició identitària de patró únic, com pretenen els nacionalistes, pot impedir que la gent triï. I Catalunya no ha de ser la terra de les prohibicions, com deia aquell article fa poc del The Economist. Catalunya ha de ser la terra de les oportunitats i de les llibertats, com ha estat tradicionalment, i ho tornarem a ser. I ho tornarem a ser si aconseguim obrir Catalunya i fer una Catalunya més oberta, més cosmopolita i sobretot més respectuosa amb totes les sensibilitats polítiques, ideològiques, culturals, lingüístiques o socials. Aquest és el nostre compromís ferm i el mantenim, especialment després d'aquesta setmana on hem vist la hipocresia d'alguns partits que juguen, per una banda, a dir que són animalistes i per l'altra a dir tot el contrari, segons la província on t'ho diguin i el moment on t'ho diguin. I l'únic que canvia, per tant, són les urnes i el patró identitari que fan servir per prohibir una cosa o per blindar una altra. I res més, si tenen alguna pregunta al respecte o volen fer algun tall en castellà tant del tema de la vaga general com d'aquest tema de les prohibicions, doncs estan encantats de respondre. No, las dos cosas. Vale. Pues desde Ciudadanos creemos que esta huelga llega tarde y mal. Y sobre todo llega mal porque hay motivos desde hace años ya, lamentablemente, para salir a la calle y pedirle al gobierno que cambie sus políticas económicas. Pero esta huelga llega por parte de los sindicatos mayoritarios justo después de que se apruebe ya una reforma laboral, y llega además de una forma pactada. Esta es una huelga pactada entre sindicatos y el señor Zapatero y el señor Blanco. No es una huelga contra unas políticas económicas, no es una huelga que pida cambios reales porque ya se han aprobado aquellos cambios contra los que se manifiestan, sino es una huelga para justificar la posición de unos sindicatos mayoritarios que han perdido parte de la credibilidad frente a los trabajadores y que no han estado defendiendo a todos esos trabajadores que veían cada mes cómo iban bajando los puestos de trabajo, cómo iban incrementando las listas del paro mes a mes y cómo España se ha convertido en el primer país, lamentablemente, que lidera el paro en Europa. Por tanto, nosotros no creemos que esta huelga tenga sentido tal y como está planteada, y en todo caso respetamos profundamente, lógicamente, el derecho a huelga de todos los ciudadanos que quieran ejercerla, de los sindicatos, pero también pedimos al gobierno un esfuerzo para garantizar los servicios mínimos en toda España y especialmente en Cataluña. Se han aprobado servicios mínimos del 25% de transporte público en hora punta. Es absolutamente insuficiente desde nuestro punto de vista, y desde Ciutadans pedimos al gobierno de España y también a los gobiernos autonómicos, especialmente al catalán, que garanticen también el derecho al transporte, el derecho a movilizar la gente que quiera ir al trabajo, la gente que quiera ir a la manifestación, la gente que quiera moverse el 29 de septiembre por Cataluña. Y hoy en día creemos que no está garantizado. Por tanto, no queremos una huelga trampa, no queremos una huelga con rehenes en los vagones, en los autobuses, no creemos en eso. Queremos una huelga limpia, donde los ciudadanos ejerzan su derecho a huelga o su derecho a trabajo.
esa es la huelga que necesitamos, en todo caso, garantizar desde los poderes públicos. Al margen de eso, nuestra posición es que no apoyamos explícitamente esta huelga, porque, como les digo, motivos los hay, pero desde luego las formas y los que movilizan y los que llevan la pancarta han quedado, desde nuestro punto de vista, claramente marcados por esta inmovilidad durante 3 años que hace que muchos ciudadanos no confíen hoy en día en esta movilización. Y por otro lado, quiero recordarle también que algunos partidos, especialmente Iniciativa Esquerra y Esquerra Republicana, ha dicho y ha intentado catalanizar esta huelga y decir que es una huelga de Cataluña contra España, de España contra Cataluña, y que además de banderas sindicalistas van a haber banderas esteladas independentistas en la manifestación. Mire, yo le quiero recordar al señor Puigcercós y al señor Herrera que ellos han gobernado y han gobernado 7 años Cataluña. Y ellos lideran la comunidad autónoma, lamentablemente, nuestra comunidad autónoma, que destruye más puestos de trabajo en España en los últimos 2 años. Barcelona es la provincia que ha destruido más puestos de trabajo en los últimos 2 años. Y eso es gracias también, lamentablemente, al tripartito catalán, a Esquerra Republicana y a Iniciativa. Y vamos a ver cómo Esquerra Republicana, con estelada en mano, se va a manifestar contra las políticas de su gobierno. Ya no estamos acostumbrados en Cataluña que Iniciativa se manifieste contra el gobierno y que los que gobiernan hagan oposición. Pero claro, una huelga que habla sobre el paro, sobre el trabajo, sobre recortes salariales, sobre recortes sociales, sobre recortes a sindicatos, en este caso a funcionarios o pensiones, que también dependen en parte del gobierno autonómico, hombre, que nos vengan a manifestarse en contra de sus propias decisiones, yo creo que simboliza que representa el tripartito, ¿no? En definitiva, un sindicato, nunca mejor dicho, de intereses, un sindicato de intereses entre 3 partidos que van cada uno a su rollo, literalmente, y que son capaces de manifestarse contra sus propias políticas. Y finalmente, y hablando en otro campo, pues después de esta semana debatiendo en el Parlamento finalmente sobre el blindaje de los correbous y después de las fiestas de la Marseille, este fin de semana con las corridas de toros, seguramente las últimas que se celebren en Cataluña por la prohibición que se aprobó en julio, desde Ciutadans queremos reivindicar nuestro compromiso con las libertades y explicar claramente y el compromiso con los ciudadanos de recobrar todas aquellas libertades que el tripartito o que Convergència y Unió han ido mermando en los últimos años en Cataluña. Eso significa que todas las leyes de imposición identitaria, todas las leyes que pretendan que todos los catalanes tengan la misma identidad única, nosotros vamos a debatirlas y a llevarlas al Parlamento en la siguiente legislatura. No queremos que los ciudadanos vayan a golpe de silbato de prohibición de sanción, sino queremos en ciudadanos libres, adultos, maduros, iguales, que escojan si quieren ir a los toros, si quieren ir a los correbous, si no quieren ir a los correbous, si quieren protestar contra los toros, si quieren protestar contra los correbous. Los políticos en Cataluña lo que han hecho, los partidos nacionalistas, es, en definitiva, enfrentar a buena parte de la sociedad. Lo vimos el sábado y lo único que están consiguiendo es enfrentar a personas haciendo que los debates identitarios pasen a formar parte de la primera plana del Parlamento de Cataluña. Por tanto, queremos una legislatura donde Cataluña se abra, que sea la Cataluña no de las prohibiciones, como decía el diario The Economist hace unas semanas, sino la Cataluña de las libertades y las oportunidades. Y eso pasa, evidentemente, porque nuestro partido tenga más fuerza y tengamos la capacidad legislativa, la capacidad de proponer cambios, propuestas, modificaciones y debates y para tirar atrás todas esas prohibiciones que han ido aprobándose esta legislatura. Desde la ley del cine hasta la ley de las multas lingüísticas, hasta en este caso las prohibiciones o los blindajes sobre temas taurinos. Creemos que ese no es el camino es el contrario y nosotros somos antagónicos al tripartito en ese campo. Ellos quieren prohibiciones e imposiciones. Nosotros queremos libertades y ciudadanos que escojan lo que quieren hacer o lo que desean hacer.